Els somnis es converteixen en realitat. Les utopies deixen de ser utopies per convertir-se en una cosa quotidiana. Tot això ho ha aconseguit una marca d'aquest país, es diu En Veritas. Van néixer l'any 2002. L'objectiu, l'utopia, el somni era crear supermercats d'alimentació ecològica, amb certificació ecològica, una alimentació realment de veritat. I això, que era un somni, que era un repte, s'ha convertit en una realitat molt potent, perquè, és clar, una botiga online molt poderosa, i gairebé 50 botigues a peu de carrer, a Catalunya i també a molts territoris d'Espanya, amb creixement constant, i sempre amb aquesta absoluta fermesa en l'objectiu inicial, que és menjars de qualitat, en definitiva, menjar de veritat. Parlem cada setmana amb l'Eva Villamayor, directora de màrqueting de Veritas. Eva, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem d'un tema important, que és el pa nostre de cada dia, podríem dir-ho així. Uh-huh. El pa nostre de cada dia, el pa fresc, com a producte molt important. I és un dels productes, podríem dir-ho, que és un dels productes estratègics de Veritas. Sí, de fet, n'hem parlat ja, David. Sí. El pa sabem que és un dels aliments que consumim diàriament a totes les llars, pràcticament a totes les llars hi és. Sí. I per nosaltres és una de les categories, juntament amb tot el que seria el producte fresc, sí, que després també en parlem, sí, és una de les categories que ens permeten, jo et diria, que evidenciar en major mesura i d'una manera més fàcil tots aquells valors que, o tots aquells compromisos que treballem a Veritas. Clar. Des de, evidentment, triar uns ingredients amb certificació ecològica, evidentment treballar sense cap mena de producte químic de síntesi que es pugui afegir ni en el procés de producció ni en el procés d'elaboració del pa, sí, ens permet treballar com abans, ens permet treballar amb massa mare, ens permet, bueno, no ens permet, no, el que fa és que cada una de les nostres artesanes, les barres de pa de 280 grams, siguin, quasi diria, unes diferent de l'altra, perquè encara continuem fent, malgrat que els volums, i gràcies a Déu, cada vegada són més grans, doncs ens permet encara, i estem treballant encara cada nit, peça a peça, amb l'obrador, allò, amb l'obrador propi. Clar. I és una de les coses que a vegades a mi encara em sorprèn. Sí. Quan algun client ens diu, oi, però el pa el feu vosaltres? Clar. Doncs sí, l'obrador és nostre, el pa el fem nosaltres, el fem de manera artesanal, amb tot el carinyo, clar, tota l'experiència o l'expertís que ens ha permès aquests 15 anys de treballar amb un obrador propi. Clar, clar, és que resumeix molt bé, com tu deies, Eva, el pa resumeix molt bé l'essència de Veritas, no? És a dir, hosti, el pa nostre de cada dia, un producte tan gairebé sagrat com el pa, no? Sí, i el que et deia, sabem que és un dels productes que entra cada dia a les llars, sí, sabem que és un producte que es compra diàriament, i em sembla que també ho havíem comentat, David, tan important com per posar les fleques a l'entrada de cada una de les nostres botigues. Clar, ho teniu allò d'entrada, clar. Per capgirar una miqueta la disposició, sí, que podria ser més o menys lògica, d'una botiga i fer que la fleca sigui la que dona la benvinguda als nostres clients. Clar, clar. I igual que ho fem amb el pa, el que et deia, producte fresc, amb tota la fruita, la verdura, tota la part central de les nostres botigues, que a nosaltres ens agrada dir que és una plaça o un mercat, clar, allà també podem generar i podem fer que els compromisos de Veritas siguin compromisos molt evidents. T'estic parlant de la proximitat, t'estic parlant d'anar a buscar aquells productes específics de cada una de les localitats on entrem, t'estic, clar, parlant d'adquirir un compromís amb el pagès i amb el territori, eh? Exacte. Sí, sí. I treballar amb ell, escollir amb ell les llavors, l'experiència ens diu quines són les quantitats que poden ser òptimes per aquell any, si plou per ell, plou per nosaltres, i tots aquests valors, a part de tots els organolèptics, clar, tot el sabor, tots els aromes, tot això també amb el producte fresc també es fa molt i molt evident. Jo crec que són les dues categories on el consumidor, el nostre client, veu, pot tocar i pot tastar els valors diferencials del producte ecològic. Claríssim, per això diem que són categories estratègiques. Estratègiques, no? Perquè són allò troncal, són allò l'estructura essencial de l'empresa. Exacte. Molt bé. Eva Villamayor, directora de màrqueting de Veritas, gràcies per aquest pa nostre de cada dia, per aquest concepte tan clar de que el pa es pot fer de moltes maneres. Però, és clar, val la pena fer-lo ben fet. Sí, senyor. Una abraçada, fins la setmana que ve. Igualment, una abraçada. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4.